En aquest cas anem a fer exactament el mateix que en el vídeo anterior, però ara mateix els càlculs estan en un llibre anomenat llibre 1 i els factors de ponderació estan en un altre llibre d'Excel o un altre arxiu d'Excel anomenat llibre 2. Aleshores, com seria aquí si volguéssim en el càlcul 1 fer el promedio del rang que hi ha en el llibre 2 i després ponderar-ho multiplicant per 1,5 si és júnior? Doncs fixa-t'hi, jo me'n vaig aquí i dic igual a promedio. Promedio de què? Del que tinc aquí. Tanco. Multiplicat pel factor de ponderament júnior. Ostres! Dona exactament igual que abans, si mireu el vídeo, i fixa-t'hi com ens diu hago el promedio de el libro 2, del full ponderat i les cel·les d'A7 a A16. I del libro 2, el factor ponderatiu pel fet de ser júnior de la cel·la B2, d'aquest full ponderat del full del llibre 2. Ostres, interessantíssim. Pràctic i potent aquest Excel. Si ara faig el mateix i faig igual a promedio de el que hi ha en el rang aquest d'aquí multiplicat pel factor ponderatiu pel fet de ser sènior. I, finalment, vull multiplicar els 40 anys de treball pel sou brut. Aleshores, fixa't quina meravella. Promedio del rang que hi ha en el llibre 2 multiplicat pel factor júnior de la cel·la B2. Càlcul 2. Ponderat del que hi ha en el rang de 7 a 16 multiplicat pel factor de ponderació sènior. I finalment, 40 anys de treball a raó d'un sou brut base de 25.000 euros ens dona això, una quantitat d'1.000.000 d'euros. Com li costa a la treballadora i al treballador guanyar molts de diners durant tota una vida. I en canvi n'hi ha que més fàcil. Està mal repartit això. Bé, en tot cas espero que sigui d'utilitat. Només dir-vos que si jo ara, per exemple, tanco perquè ho vegis, recorda 8, 25 i 16,5. Tanco aquest llibre, no? I guardo el canvi. I ara, sense moure de lloc, duplico els factors de ponderació i guardo, encara que ho tanqui l'arxiu. Si ara el torno a obrir, m'hauria d'haver passat de 8,25 ara quan s'obri a 16,5 i l'altra quantitat també doblar-se. O sigui que no cal que estiguin oberts tots dos perquè a partir d'aquesta referència que hem fet, quan modifiquem el llibre 2, queda automàticament modificat el llibre 1. Bé, espero que tot això sigui d'utilitat.